Bon vespre a tothom. Som les 10 i comença un nou programa de Serendípia. Ràdio Manlleu presenta Serendípia, un programa d'improvisació conduït per dos analfabets, Mamar Prat i Albert Vilera. I amb aquesta energia comencem una novíssima edició del programa Serendípia, el programa en la qual us portem moltes coses diferents, però avui amb convidats especials que els presentarem a l'hora de les presentacions. Comencem amb la segona veu, però no segonament important, Albert Vilella! Hola! Guapo! Per un moment he pensat que presentaries el convidat abans que jo. Sí. I m'he molestat, però després he vist que rectificaves i per tant cap problema. Però també estic molestat per una altra cosa. Per què, Albert? Perquè avui portes una samarreta que et queda millor que la meva. Sí, per fi! Sí! I això em disgusta, Marc. Ah, o sigui, la moda de portar samarretes, de portar camisetes guais, xulones, No mola. era meva. Ja ho sento. I ara que em portis tu una Te que l'he et quedi, robat. a més a més, millor que tu, millor que mi. S'ha d'acceptar. S'ha de discutir, això, perquè... Tres venen en camisa, Avui, en Marc, la avui Laia i anem l'Albert, encamisats, sí. tots i plegats. l'Enric i a mi no ens han dit res. Enric, a tu i venim l'Òscar. normal. No m'interessa. L'Òscar... No, Ai, no però l'hem l'Òscar el presentat. presentarem més Ah, tard. perdó, Sí, perdó. sí, Ja sí. parlarem amb ell. No t'avancis. Sí, no M'avanço, fem spoilers, sisplau. Avanço els continguts. Abans d'avançar-nos, presentem a la persona amb més títols d'aquesta ràdio, col·laborador, coordinador, productor i el que més vulgui ell, Millor que Eloi Rubio! ¿Qué coño quieres? Bé, s'ha acabat les ressaques post-carnaval. Per tu. Sí. Per tu, aquí. Tu no tens ressaca que no veus? Que no veus? I després de Carnaval, quines són les post-ressaques? Perquè Setmana m'agradaria Santa. definir el que hi ha ara mateix. Ai, Déu meu. Música trista. Música trista, recordem una mica. Tornem a la normalitat, Tornem a la Tornem a la- normalitat. Sí, I sisplau. Serendípia també, perquè... Exacte. Tornem a la normalitat presentant la nostra secció, la nostra encarregada, de la crítica de cinema. Respeten Laia Junquera! Ai, quasi, quasi. T'ha anat d'un pèl, Quasi, avui sí, ho heu fet. Anem Ho has millorant. intentat i Ho ho hem has, fet bé. ho has Ho hem aconseguit. Ho hem intentat. fet bé. Jo sempre vinc al programa sense saber què diré. I ara hi he pensat, de cop dic, no sé què diré pel programa. Algú, no? Algo. Alguna cosa direm, hem d'omplir una hora. El pentinat d'en Marc? O no? sí. O estaria bé, Jo és perquè... que ja passo, de veritat. Sento. No, a veure, però la gent Sento. que ens A mi mira em a fa YouTube, seguiu-nos a mandra. YouTube. És que he vingut corrents, he vingut molt No, ràpid. no, Marc. Home, a veure, Marc, per encominar-te el Exacte, cap. és Zero un No, dinàmic. Òscar, no et posis a favor de Marc, perquè, no. o sigui, La res pot fórmula- justificar la Fórmula el 1 el pentinat fitxa. que porta Exacte. avui. La Fórmula 1 el fitxa, ja ho veig. Exacte, és un El PP? pentinat inspirat. El Marc, Pepe sempre- ràpid no pots haver anat, Inspirat perquè en el per PP, encominar-te suposo. tot això... Em fico molta gomina i començo a córrer molt ràpid. No, no, fins aquí has fins estat hores. Sí. Hores? Oh, bueno, tu què saps el que he estat corrent? Vinga, va. Vull dir, és que m'imagino seguim. l'escena en el mirall, davant del mirall. I dir, això està bé. Avui agafaré molta gomina i me la posaré al cabell i cap endarrere. Cap enrere. T'has d'imaginar Avui em música sento sexy. votant. Amb música sexy Let's i get it una on. foto d'algú del PP Exacte. enganxada al mirall. Sí. Cayetano. Avui ve Cayetano de Alba. Oh, Algun Marichalar. bons Oh. diners. Què passa, Marc? Què passa? Sí, exacte, aquesta He música és la que vist- hauria de sonar. Què passa, Marc? He Vols vist- ser una persona rica, Vull ser Vols ser una persona- Marichalar. No. amb idees conservadores? Avui s'ha llevat pensant que seria votant d'algun partit Exacte, una sí, miqueta un partit que potser de no dretes, té... Que n'ha de votar, de moment. No sort. Puc anar Bueno, votant. espera't, perquè tot just Espera't. acaba Sí, és que a més començant, porta camisa, saps? Sí, però això avui he fet el camisa completo, i eh? pentinat Et engominat. falta la pulsereta La de pulsera la de Espanya! Mare meva, i el fatxaleco també. Ja que som. Un pressa accelerat. Arriba. Perdó. Des de quan tenim aquesta versió? No ho sé, Sí, però no ho m'encanta. eh? Molt bé. Perdó. Pròximament Vinga, a va, les seguim. discoteques. Seguim, que si no, això no arrenca mai. Seguim amb el jefe de jefes, el responsable de totes aquestes Aquesta música. psicofonies, Enric Sitjar! Se le veía cara de buena persona, de verdad, És que ets Verdad, guapo fora i per dins. Guapíssim. Per cert, avui no he dit última presentació perquè tenim un altre convidat avui entre nosaltres, l'increïble Òscar Serrano! Això mateix. Guapo! Torna a Ràdio Manlleu. Sí!
L'Òscar havia estat a Qui és? Back to Basics. Abans que jo. A veure, Back to Òscar, basics. què et porta a tornar a Ràdio Manlleu, de veritat? O sigui, no sé, L'avorriment. l'avorriment. L'avorriment és un dia que... Res, només La et diré droga. una cosa. Sí, només... La droga? La droga... Què m'estic perdent? No, aquí no. Què Aquí no. No, de veritat, què No, m'estic que perdent va. a Ràdio Manlleu? Potser la part més divertida? Tenim paraules vetades? No. No. Bueno, ja posarem un Tenim pip. paraules que les diem massa. Exacte. això sí. Cocaïna. Exacte, per exemple, cocaïna. Per exemple. Òscar, només et diré una cosa. A totes les persones que em roben minuts de ràdio, de micròfon, jo les odio profundament. Per tant, Ens liarem a hòsties. Sí, avui aquí queda l'avís. Sí, Exacte. aquesta música és la Ja ho diu recorda per ràpid, aquest moment. Aquí... Òscar, vols fer Vilipèdia? Vols fer Eloi, Vilipèdia? Eloi, de veritat, Tu vols morir, tu vols morir. Poc a poc, Eloi. Vinga, va, i després de fer les presentacions humanes, anem a les presentacions de les xarxes. Fem-ho ràpid perquè avui ens costa una mica d'arrencar. Quin és el nostre Instagram i Twitter, Eloi? @serendipia_FM. Quin és el nostre YouTube, Laura? A Laura! Qui és la Laura? Laia. Una cosa, Man. Va, Ja dic. Mentre se'n marca el teatrillo, tu Ja continua dic. amb les xarxes socials, sisplau. Quantes Ja- vegades t'ha canviat? dos programes seguits, fent-me Laura. Ja agafo jo el control de YouTube, de Serendipia, Ràdio Manlleu. Vale, Què podem Marc. trobar? Enric, Jo tengo un iPhone. Vale, i què hi podrem trobar en aquest iPhone? Hòstia. O Android, si sou pobres, com Déu jo. meu. Podcast. Albert, digue'm, què hi podem trobar a Què hi l'iPhone? podem trobar? Doncs no ho sé, Laia, la veritat. Uau. A l'apartat de podcast tenim a... Busqueu Serendipia Sí, i ja tindreu els està, nostres Serendipia. programes. Vale? Serendipia, és molt fàcil. És que de Serendipia, veritat, Ràdio sí, Manlleu. exacte, Punt. és molt fàcil, No hi ha o sigui, més. serendípia, Uau. jo Si què no sé. saps com s'escriu un diccionari, sisplau. Si A més, poseu serendípia, serendípia. ja us sortirà. Serendípia, Ràdio Manlleu, @ Ja està, no? serendipia_FM, No, el que sigui. Recordeu que cada dimecres a les 10 a Ràdio Manlleu, al 107 FM. Arriba. Marca No, ver- no, la vergonya, frase, Marc, la frase. vergonya, Vale, sí? Vergonya que els col·laboradors Uau. del programa t'hagin Uau, de fer sí, el sí, teu paper, perquè realment és Per un favor. puto desastre. Uau, Digues ja la frase i comencem el programa, Exacte. sisplau. Engeguem, sisplau, Serendipia, un programa on la curiositat va matar el gat. Però va morir sabent. Arriba. Serendípia, un programa on els jocs de paraules són la nostra arc a plat sonal. I ara que ens hem après el nom real de tots els personatges... No, d'aquest- espera un moment. De veritat, nois, Sí. Enric, Marc, Sí. m'agradaria que per una vegada a Coliprat tingués les sintonies aquelles, El el separador aquell, El separador. el separador aquell entre notícia i notícia Notícies. ben pactat, Albert, d'acord? no, Vale? el tenim. Albert, Tots avui el atents, tenim. tots atents, gràcies. No has triat el bon dia Hauré per de fer tornar a això. agafar el control, jo- jo... Avui no és el millor De dia. veritat, És el nois, millor jo dia. crec en vosaltres. Endavant, Marc, sisplau. Segueix confiant en persones que no hauries de confiar. Comencem la secció d'Actualitat, la secció en la qual comentem notícies d'actualitat que potser no surten al Telenotícies, però les Per què comentem serà? igualment. Per què serà? Ai. Comencem amb la primera notícia que potser no ens afectarà en absolut. Per què? Què? Perquè parlem de cotxes cars. Surt un Com nou... tu saps, eh? Com tu Ai, saps. com conec la demografia. Com coneixes el nostre compte en negatiu. Exacte. Treballa fins que el teu número de compte sigui un número de telèfon, però el 112 també és un número de telèfon. Comencem. Surt un nou estudi que conclou que la probabilitat que els conductors de cotxes, cars, disminueixin davant de peatons, ha sortit un estudi nou, aquesta probabilitat es redueix en un 3% per cada $1.000 que se li sumi al preu del cotxe. No digues Sí, ho mai. entenc. En sèrio? Ja, jo No tampoc. esteu O sigui, entenent. a veure, Sí, aviam. Marc, deixa'm explicar-te el que he entès jo. Vale. O sigui, redueixen Sí. davant de peatons. Sí. Això vol dir que hi ha més probabilitats que t'atropellin amb un cotxe car que Sí. amb un cotxe barat. Perfecte, És o sigui, així? no hauria pogut Perfecte. millor, molt Ostres, bé. carai, Que ho he com entès no- bastant bé, doncs. Que com més car, més perill. Més Que perill, Exacte, sempre sí, sí. exacte. Com més car, més perill. Més Bàsicament, corres, clar. És que és això, o sigui, ha sortit l'estudi aquest de que persones que condueixen cotxes cars també fan molta gràcia el mètode com No ho ho ha fet, entenc. ara el treballarem. No ho entenc. Però
s'ha vist que quan augmenta $1.000 el preu del cotxe, això evidentment Doncs no ho entenc. no és així, però és la relació que canvi, és que quan augmenta $1.000, perdó, com he dit abans, repetim molt cop els... Espera, arrenquem, Marc. Redueix un 3% la probabilitat de que aquestes persones redueixin, digues. Doncs la veritat no ho entenc perquè, vull dir, jo amb el meu cotxe barat i catxarra em veig molt més en cor d'atropellar gent perquè, vull dir, el cost de la reparació serà mínim. En canvi, en un cotxe car, doncs, saps, jo aniria més en compte perquè, clar, si qualsevol trencament, qualsevol... És que només em surt abolladura. Com es diu en català, això? Abonyegat, el cotxe, un bony. Qualsevol bony, això et pot valdre la pasta de la vida. En canvi, amb un cotxe vell, doncs mira, t'atropelles de gent. I, bueno, hauràs de pagar alguna coseta. Allò que diuen que cotxe gran siga la petita. Els conductors de Hammer a menjar. Sí, totalment. També suposo que això perquè, clar, aquests cotxes, com que poden córrer més, es poden escapar molt més ràpid de la policia quan atropellen una persona. Sí, t'atropellen més aerodinàmicament. Exacte, és més l'atropellament és més fi. Exacte, el típic frase de mare, que si t'atropella un cotxe, que sigui un bon cotxe, saps? No. Ostres, no. La teva mare t'estima, la meva no. No, el que us vull portar amb aquesta notícia és, quan pensem en el cotxe més car del món, que costa $18 milions, aquesta persona què fa? O sigui, et ve a buscar a casa amb el cotxe per atropellar-te, perquè si les persones que augmenten, o sigui, si el cotxe amb $1.000 redueix un 3%, imagina't aquesta persona que té un cotxe de $18.000. Aquest cotxe només surt per atropellar gent. És el GTA. És el GTA, exacte. Aquesta persona viu en el GTA. Sí, aquest home dona atropella les cases, ja directament. Literalment. Ell diu per on... Li és igual. Aquesta persona diu, jo passo per aquí i m'és igual I si hi ha una casa. I m'és absolutament igual. $18 milions d'atropella. Sí, el seu... com es diu? Seguro? No, el seu... El seu xòfer? Sí, no, el d'això, l'aparat aquell que et diu cap a on has d'anar. Navegador. El navegador, exacte. En realitat, en comptes de dir-te el lloc on has d'anar, et diu les persones que pots atropellar. Les persones que pots matar. Gira a l'esquerra per atropellar la vella amb caminador. Serà fàcil, no pot anar. Però això és una kill fàcil. Exacte, és que Parlem-ne, les iaies són easy kill. Parlem-ne, no sé, un nano de 10 anys que té tota la vida per endavant, aquest és el que interessa. Costa molt, perquè s'escapa molt ràpid. Parlem-ne. Òscar, de veritat, relaxa't, perquè vull dir, la persona aquí més negra que hi ha en aquest programa sóc jo. Tu estàs superant. Està usurpant. Intentant matar la gent, els nens petits, està superant la meva... Comença la rivalitat. Avui pot ser un programa interessant. Molt interessant. O sigui, si l'Òscar em pica, jo aniré a tope. A cotes més negres, encara. A veure, aquí... Pot acabar malament. Passaré el mort blanc, al final. Exacte. No... Perdona, Albert, que et talli el moment de protagonisme, però... Sempre. O sigui, el meu moment de protagonisme és sempre. Bueno, te'l tallo. Te'l tallo. Aquí el que té l'element més negre de totes és l'Eloi. És l'Eloi, que posa Escaló i Friante, exacte. Va, següent notícia superràpida. Ara sí! Vinga! I les passem superràpid perquè hauríem d'haver començat amb aquesta... Gràcies, Enric. Hauríem d'haver començat amb aquesta notícia que és bastant positiva i és Escòcia, la primera nació que assegura l'accés gratuït a tampons i compreses. Un aplaudiment per Escòcia! Perquè 2020 estem tardant una miqueta que tothom estigui fent això. El pròxim serà el whisky. No sé si és de primera necessitat, però per mi sí. Exacte. A mi el whisky m'importa una merda, però aquí, Espanya... Vale? A sobre és més car, perquè hi ha un impost per ser dona, és com un... Exacte, o sigui, no són de primera necessitat. Com que no és de primera necessitat, me jodes? No, per als del PP. No ho dic per tu, Seven no. Clar, no, és que per això jo m'ofenc, com que no és de primera necessitat. Clar, com que ells no en tenen... Sou vosaltres, que sou unes privilegiades. En comptes de fer servir paper higiènic... Albert, sisplau. Voleu delicadeses com tampons i compreses... Enric, següent notícia, sisplau.
Gràcies per treure'm d'aquí. I acabem l'última notícia. M'agrada fer-me el fatxa. Última notícia d'actualitat. Renyant-vos. Renyant-vos a saco, perquè... Uau, has vist això? Ha passat... L'home... Sí, potser ens hauríem de tranquil·litzar una mica, perquè estem molt esbarats. Està agafant un to de marcar-vos tot això? Perdó. Bé, bàsicament vinc a renyar-vos perquè recordeu que fa unes setmanes us vaig portar que l'home més vell del món tenia 112 anys. Si més no, la persona que... Sí, exacte. Exacte. Hi ha moltes persones que són més grans, però és l'única persona que surt al llibre dels rècords. Vull dir que hi ha hagut aquí money perquè aquesta persona sigués aquí. Quin és el problema? Ha mort. Ha mort... Sí. Qué sorpresa. Todos nos morimos, ¿no? Sí, todos nos morimos, però evidentment les xarxes estan molt caldejades i enceses perquè tothom dient la mateixa frase de sou uns cabrons, ja l'hem agafat. És dir que tenia 112 anys, que era la persona més gran del món, pam, 2 setmanes després i es mor. Actualitat de castigar. Jo com a persona que vol morir als 27 anys, als 112 anys no em sembla excessiu. Jo et proposo una idea. Digue'm. Anem al rècord Guinness, el llibre del rècord Guinness de la persona més jove. Més jove que tingui ja ho vaig mirar, Òscar, no entro ja. Per què? No, segur que n'hi ha. Segur que n'hi ha algú. Aquí ens movem en terreno pantanoso, Terrenys pantanosos. Para. Perdona, pots parar? Que m'han superat a tros. Enric, tallem secció i... Humor negre. Exacte, tallem-la, sisplau. Serendípia, el programa pel qual Van Gogh es va tallar l'orella. Arriba el tren de l'Albert. No, de veritat, el tren no, ja n'estic tard. El tren de l'Albert arriba i potser... Però quina espècie de metàfora és aquesta? I t'asseguro que és un R3. Exacte, és de la Renfe perquè va arribant però no arriba mai. Presentem Bilipèdia, la secció de l'Albert. A més, l'R3 no té accidents regularment i... Que tu sàpigues, crac, que tu sàpigues, l'R3 té molts accidents. I la meva vida és un accident constant. En fi. Us explico la meva història a Bilipèdia. Normalment a la Bilipèdia plantegem una realitat paral·lela a la nostra, alguna cosa que és diferent de la realitat que coneixem tots plegats. Us explico. Jo tenia tots els meus apunts apuntats en el mòbil. El tenies els apunts apuntats, uau! Sí, idees que se m'acudeixen mentre treballo, perquè, com bé sabeu, em passo la vida treballant. Però no tinc el mòbil aquí, el tinc carregant aquí al costat, d'acord? Per tant, haurem de fer una mica la secció com sigui, d'acord? Bueno, no és un programa això funcionarà així. No és un programa d'improvisació, això. Sí, però, o sigui, no sé, m'apunto 4 idees per tenir alguna cosa, Eloi. Eloi, una cosa que improvisem l'altra. Perquè no tinc tant talent com per improvisar en el mateix moment. O sí. Anem-ho a descobrir-ho. A veure, què passaria si tots els anuncis fossin possibles? No. Què vols dir? No, Laia, o sigui... Xica de companyia... Que qualsevol cosa, qualsevol marca es pogués publicitar. Vale. Jo anava per un altre conte. D'acord, poso un exemple fàcil, d'acord? El tabac. Vale. Per exemple, jo què sé, un anunci del tabac com seria? Doncs imaginem-nos-ho, no sé què, no sé quantos... Ja se'n feien. Però a l'actualitat, doncs ara, jo què sé, per promocionar una nova marca de tabac, d'acord? Doncs ara amb més càncer. All right! Avui a la secció de cigarrets. No. Tabac, ara amb més càncer. Aquest seria, saps, ja ho faran Sánchez quan els dobli el preu, que doblarà el preu del... Què? Doblarà el preu del tabac. Sí. És broma! No, és broma. I jo què sé, i continuaria. I ara per la canalla, doncs... I ara és Smoking Kids. Tabac Kids. Tabac Kids, sabor caramelo. Exacte. Sabor papilla. Però amb igual de càncer. Perdona, però què és el vapor? Què és el vapor que està sortint? Que té gust de no sé què, però el càncer el porta igual, saps? Exacte, però clar, és que és el càncer. Just després hi hauria un anunci del Mercat Negre amb els pulmons. Aviam, converses paral·leles no sé. Perdó. Just després hi hauria un anunci del Mercat Negre amb els pulmons publicitant. Exacte, dona tu rinyón. Sí, no? No, rinyón, a veure,
El fum va més als pulmons. És mercat negre, Bueno, ja, per això. També és veritat. El negre combina amb tot. Sí. Que els seus pulmons també siguin negres. En fi, a veure... Sorprenentment m'agrada. Sorprenentment m'agrada, no està malament. Has estudiat publicitat? Sí, totalment. Posa't negre a la teva vida. Exacte, tio. Com les xatxes del... Que netegi. Com les xatxes del Serendipia, sí. Que et condueixi. No, Òscar, prou. No, tallem. No segueixis per aquí, sisplau. Tallem això, uau. A veure, aquest era l'exemple perquè us en fes una idea, vale? De tot és possible en el món de la publicitat. Ja ho veig una mica ara, però portem-ho a l'extrem. A veure, jo m'imagino com seria, doncs, un anunci de lentilles. Perquè, si us heu fixat, o sigui, d'ulleres, Afterblue i tal i qual. Laia, sisplau, juga al meu joc. Vale. Bueno, és que jo com a persona que mira la tele, el cine i tot això, sé que els anuncis no ho són, però... Laia, no treguis la màgia. O sigui, ulleres, Afterblue i tal, 2x1, no sé què, no sé quantes, aquestes històries. Afterblue? Hi ha una marca... La Felu de ràbia. No. Busqueu, hi ha una marca similar al que acabo de dir. És la Flelu sense copyright. Afterblue o el que sigui. Vale, lentilles. Com seria un anunci de lentilles? Clar, vull dir, són imperceptibles, pràcticament. Albert, és que ja n'hi ha... Laia. Masclista, para ja, tio. Què sortiria l'anunci? O sigui, ulls movent-se molt ràpid? Mira, raca. O sigui, m'imagino com anuncis de compreses que ara mateix diuen, doncs... Mira, puc fer... No, Laia. Em cago en els putos anuncis de compreses. Exacte, les hauríem de parlar. No, els anuncis de compreses ara mateix doncs, van per aquesta línia de puc fer-ho tot encara que tingui la regla, encara que tingui la compresa. Doncs les lentilles serien una mica igual. Exacte. Ulls movent-se molt ràpid, d'acord? Plans de tall de l'ull, vale? Traient-se les ulleres al túnel del vent, allò, mira, puc aguantar-ho! Gent tirant-se a la piscina, sortint i dient, encara porto la lentilla posada. No l'he perdut, no he de fugar-me per trobar-la una altra cosa. Coses com aquesta, vale? Publicitat enganyosa. Sí, seria una mica així. Imagina't els típics anuncis de perfum que són super random, super increïbles, perdona Eloi per aquesta paraula, imagina't amb lentilles també, saps? O sigui, una fumada enorme, però acabes publicitant una cosa que dius, en sèrio estava publicitant això? M'he perdut el primer minut i mig de l'anunci, ho sento. Podries publicitar lentilles tipus, com es diu allò de que mires i són com colors i és com... Tripi, drogues, que veus la calor, no, de les coses? Sí. No sé com és una altra cosa. Vale. Home, seria... A veure, l'Eloi em diu que només em queden 2 minuts i només he plantejat una idea. Arriba, seguim. En fi, bueno, dues, si comptem el tabac. Ràpid. Què més? Per exemple, escorxadors. Què? Com serien? Què? Perquè jo què sé, vull dir... Vosaltres heu vist el típic anunci de... Botifarra negra, botifarra d'ou... Vosaltres heu vist el típic anunci de la llet, vale? De vaques superben tractades, no sé què... Coneixem els hi posem un nom a cada vaca, no sé què, estan superben tractades, no sé què... Com seria aquest anunci amb un escorxador? Le cortan el cuello, lo desangran... Tractes molt bé, però li acabes tallant el coll i també no l'està... Clar, jo m'imagino en l'anunci, saps allò típic de... És que ho volem tot? Saps aquell típic anunci d'una persona que es treu la suor i que diu, bueno, que fa un somriure i tal? Doncs amb un escorxador seria el mateix, però traient-se sang de la cara. Albert, para, no, Albert, no aquestes coses... M'agrada. La vaca Loli acaba de morir, però, que bé, saps? No sé, coses així. Secció de cuina, i avui com prepararem aquests... No prepararem res, Albert, sisplau. O sigui, és molt dur aquesta imatge que ens acabes de proposar. Doncs a mi m'encanta. No, però vull dir, clar, haurien de fer-ho així, saps? Home, també donaria joc. També donaria joc per fer algun anunci així una mica més alternatiu, de... Rotllo per fer una metàfora amb la sang i tal, saps? Podrien sortir coses bastant... Una metàfora amb la sang. Sí. Aviam, amb el nivell de... Se li diu felicitat. Amb el nivell de droga que es foten alguns publicistes, millor que no abordem aquests temes. Com més vermella, més sabrosa, no sé, saps? Bueno, algo així. Ho tallem aquí o ho tallem aquí? Serendípia, la neguet d'Eix dins d'una bandada de flamenc. Cada dimecres a les 10 del vespre a Ràdio Manlleu.
aquí estem tots i totes preparats i preparades per rebre escalofritos de la secció Estic molt indignat. Escalofriante. No, estic molt indignat perquè la meva secció donava per molt més i m'heu tallat, o sigui, quan ja estava, saps, a la cúspide de l'emoció. O sigui, no m'heu deixat rematar. Rematar la feina. Potser... Fixa't el cronòmetre. Potser la setmana que ve. Albert, el que no t'agradi... No, potser la setmana que ve seguirem aquest tema. Faré... Excuses per no pensar temes per la setmana que ve, Albert. Exacte, faré un escalofriante. Els temes de 2 setmanes són meus. Exacte. Per això faré un escalofriante i seguiré... Apa! Salva la cervesa per l'estudi. A veure. Arriba. Vale, va, comencem. Quina cervesa és? Quin golaç. La cervesa Spilser. Les més manlleuenques! Molt bé. Jo no tinc la veu. No, és que en algun moment l'havíem de colar. Sí. Vale, Comencem, doncs. Comencem la meva secció. Hem deixat de fer... No, paga, això fora. Hem deixat de fer... Que no paga. No és nostre. Que el recuperarem aviat, però... Estava aquí. Bé, anem a parlar de la meva secció. Em deixeu començar. Què acaba de passar? Què acaba de passar? Ens centrem? Perdó, sí. Perfecte. Sabeu la nova moda? Quina és la nova moda d'aquestes últimes setmanes? Clar que sí. Quina? El coronavirus. All right! El coronavirus. Preparada. Però jo... Pensava que anaves a dir la mascareta del... No, el coronavirus. Que també s'està posant molt de moda. Però jo, el S'enganxa coronavirus... més que el Saturday Night. Outfit, eh? El Saturday... Heu vist la imatge de l'avi pels carrers de Madrid amb unes ulleres de buzo? No. En vez d'una màscara per protegir-se del coronavirus? És fenomenal. Geni. Però és la del Decathlon. Però jo no us vull parlar del coronavirus. Oh! El coronavirus és una merda És un comparat amb el que us parlo jo. Què? Avui va d'epidèmia! Epidèmia Week! La peste negra. Ara arriba! Negra. Que suposo... Òscar, de veritat, o sigui... Què està passant? Quin missatge subliminal estàs intentant inculcar a la Que ell serendípia? és el negre? Però, oi, Perquè és una... però suposo... Suposo que tindrà alguna relació amb Manlleu. Exacte, home! Home, també va patir la peste negra. Manlleu no podia ser menys! Oh, bé. Manlleu també s'afegeix a la moda. Sí, a la moda de la pesta negra. Primavera, verano. Per què dic que és una merda en comparació al coronavirus? Perquè la peste negra va arrasar, va matar un terç de la població d'Europa. Va, i el... Bueno, Un terç. 45 milions de persones. Dóna-li una mica de temps al coronavirus. També t'he de dir una que en merda. aquella època les sanguijueles era l'únic tractament mèdic que hi existia. Exacte. O sigui, Exacte. abans es pensava que... Animals que et xupaven la sang era l'únic... Sí, bueno, però de totes maneres crec que de la peste tampoc en sortiríem massa. No, bé, els símptomes. Una persona podia estar sana al matí i a la tarda estar a més de 40 graus de febre Està bé! i morir-se al cap d'una setmana. Això per l'hivern va bé, tio, home, sí. Bé, si voleu, mireu, si voleu sentir... No, perdó. Va, no. Sabeu per què es diu peste negra? Perquè et sortien les rodanxes aquelles negres de la... Rodanxes! Qui s'enganxa a la rodanxa! Sí! No sé com continua aquesta cançó. Un tramvia i una planxa! I una planxa! Són els millors lírics d'una cançó que he sentit mai, tio. Supereu ja. Bé, i sortien uns bubons negres. Bubons. Sí. Bubons negres. Tenen un nom de cosa molt mona, saps? Sempre aprenem... Me he equivocado y no volveré a hacer. No surten borbons, no, aquests és millor que no. Sempre aprenem paraules noves a Escalofriante. I quan es trencaven, feia un olor pestilent. Jesus Christ, Eloi, no ens diguis aquestes coses aquí mentre estem... Peste. Feia un... Quan haces pop ja no hi és top. Peste negra. Prou. Perdó. Bé, Peste negra. Ara tot cobra sentit. no ve per aquí, però bueno. Ve del bacteri Yersinia pestis. Veritat. Clar. Hòstia, el que està A veure, aquí, Ens ha tret de la boca. Estava a punt de dir-ho. Estava a punt de general. dir-ho. al costat meu. Sabeu per què la gent d'Europa pensava que tenia la peste? Per què? Era un càstig diví, era la... Sí, Déu és així. Crea coses i llavors els hi té. I sabeu el que feien? I què si no? Exacte. Vull dir... I què? Era així, no, Eloi? Exacte. Sí, exacte. No podia ser perquè Per tiràvem això- tota la merda pels carrers i no ens curàvem, no ens netejàvem i els... Per les rates, no. Què va? No. I saps què feien per tenir content a Déu? Resar. Sacrificar coses! No. Sisplau, que sigui sacrificar coses en altars! Feien processons amb més de 10.000 persones, que això contribuïa a la infecció de la pesta. Ara t'ho anava a dir, home, que sortim gent! I es flagelaven. Espera. Això- Espera. Mira, de Per veritat. trencar les butllofes, per rebentar-les, És
De veritat, o sigui... Totes de cop. La meva idea de sacrificar persones encara els hagués ajudat més. Jo crec que sí, sincerament jo crec que sí, però una vegada... Concentracions de 10.000 persones. I matar-les a totes i s'ha acabat la peste, tio. No, però sabeu de qui era la culpa, deien? De qui? Dels jueus. Dels jueus! És veritat. Ho va impulsar Hitler, no, aquesta idea? Sempre són els culpables de tot, pobres. Tot el pare va dir que ell veia morir jueus, va dir, això no és dels jueus. Sí, Hitler estava emprenyat per alguna cosa. Sí, però no era per un tema de que, com que els jueus tenen molta cultura de la higiene... Exacte. Renten un cop a la setmana. Rentaven i no tenia aquests problemes. Un cop a la setmana. Rentaven. Clar, però això en aquella època era com rentar-se 3 cops al dia. Isabel II es va dutxar un cop quan va néixer i un cop quan es va casar. Increïble, o sigui, uau. La catòlica. Els jueus, o sigui, tota la seva història, o sigui, els han fet culpables de... Absolutament tot. Però és que tot, la peste... Però quina història més trista és que... Em sap molt greu pels jueus, Joder. Ai, Déu meu. Que reclamin Islam. Bueno, clar, després... Islanda. I heu de pensar que la peste comença l'any 1347. Ostres, no havia nascut encara jo. No s'havia descobert Amèrica. Imagineu que arriba... Aquest gall. Imagineu que... És per donar èmfasi. Sí, no. Imagineu què hagués passat si s'hagués ja descobert Amèrica. Amb la peste. Mig món. És que és literalment, o sigui, si nosaltres que vam portar la grip, vam fer davant seu i es van morir la meitat de la població, imagina... La peste negra. Si portem la peste negra, o sigui, s'acaba. Soc l'únic que pensa que una epidèmia seria la solució dels problemes actuals? Bueno, sí, però fins que ens toca morir a nosaltres, llavors ja no fa tanta gràcia. No pensis, com a persona que vol morir als 27 anys... Albert, prou, 27. Una epidèmia tampoc és que... Et queden 2 anys, tio, espera fins aquí 2 anys. 2 anys, aquest pensament. Vull dir, tampoc tinc cap... No tinc pressa. Ja per acabar, us vull explicar quines eren les teories dels astròlegs i físics de l'època, de la Sorbona de París. Es veu que era una alineació maligna entre Saturn, Júpiter i Mart. Que cabrons, sempre ho fan, això, Sempre alineant-se al pitjor moment. Joder, el trident del Barça. Exacte. Bueno, però... No parlem del Barça, que mare meva. I ara ho relaciono amb el que parlàveu. Alguns científics ho van relacionar amb que era una cosa, un mecanisme natural per limitar l'augment de població. Déu va dir fins aquí. En plan, heu follat massa, punt i final. Vinga, s'ha acabat. Puc dir una cosa? Estàs en aquest programa. O sigui, abans eren les guerres, ara són les crisis econòmiques. No et segueixo. Sí, home, o sigui, jo ara mateix no tinc plantejat de cap manera tenir fills perquè penso, com els mantindré? Vale. Començo a veure per on va. Els diners ara mateix són les nostres pròpies guerres. La primera cosa intel·ligent que deu haver dit. No, de veritat, de tant en tant Toma tinc alguna. Primer dia del programa i hòstia a la cara, Albert, què et sembla? Vinga. Perfecte, o sigui... He vist que guanyaves. No, Òscar, de veritat, o sigui, per fer una persona... Per fer una persona crítica en aquest programa, perquè és que de veritat... Aviat tindrem un lloc lliure. Estic envoltat. Hi ha una secció que es diu Wilipèdia que busca... Que busca nou... Sí, no, i seriosament, No, Albert, no, aquí et menges la teva feina. No, vull dir, seriosament, busquem un substitut a Wilipèdia. No busquem un substitut a Wilipèdia, Albert. No, de veritat. Òscar, apunta tu. No. I ja per acabar, la peste negra era el quart gènet de l'apocalipsis. El quart gènet de l'apocalipsis? En sèrio, m'ho estàs dient? Sí. El primer també ho relaciono amb el que parlàveu. El primer la fam, el segon la guerra, el tercer la mort i el quart la peste negra. Doncs crec que hem fet un molt bon resum aquí, no? Sí. Els 4 ginets. Avui Escalifriant té 4 ginets de l'apocalipsis. I li ha sortit genial. Serendípia, un programa de ràdio que trobaràs de manera accidental, casual o pel destí.
M'he emocionat amb el banjo de la Leia, que avui ens porta una nova secció, però una nova edició, perdó, de la Llanera Solitària, perdó. L'Uranera Solitària. L'Uranera Solitària! Va, millor fucking face, el pròxim cop et recorda't el meu nom, primo. Avui tinc un dilema moral, perquè porto una pel·lícula que a IMDb està valorada en un 6 i pico. Ojai! Però és que és bullshit. Com que és bullshit? No. Home. A veure, escolteu a la Laia, que potser... És la que hi entén i potser aprenem una mica, saps? Potser més que I+D. Exacte. I+D? Sí. Qui és I+D? IMDb, Albert. IMDb. I+D és una altra cosa. És un xista. I+D és una altra cosa. Seguim. Vinga, que jo soc l'experta, calleu. Aquí portem una pel·lícula de Disney Pictures. Yeah, baby. Que es diu Atlantis, The Lost Empire. Yeah! Atlantis en el Reino Perdido. Sí. Exacte. La vaig veure aquesta setmana, no sé per què. Bueno... Tu vas dir? Perquè ens ho vas dir exacte, perquè ens ho vas ficar per deures. Perquè us ho vaig posar per deures, perquè si no... No és una pel·lícula que valgui massa la pena veure. Això ja d'entrada. A veure, el dilema moral és que per moltes persones és una pel·lícula que podria ser una pel·lícula de la infància, no? Per mi ho és, O sigui, jo recordo la pel·lícula aquesta, tio. No. Per mi no, però per en Marc sí, per exemple. Per mi era una pel·lícula d'infància. És una d'aquelles pel·lícules que mires quan ja ets adult. A veure, quan ja tens uns quants anys, quan ja no et tocaria veure aquest tipus de pel·lícules i dius, ostres, aquesta va sortir quan jo era infant. Quan jo era infant, en la meva vida he fet servir aquesta construcció de paraules. Mai! La podria mirar. A mi em va passar almenys. Quan jo era un infant, jo era un infant. Va, Albert, sisplau. Calla la puta. Vinga, jo us vinc a comentar que... Vale. És una pel·lícula que ja d'entrada el nom et fa immersió en un món èpic de l'Atlàntida, el Reino Perdido, dius, buah, això serà... Jo només de veure el nom vaig dir, buah, l'he de mirar, aquesta pel·lícula. Epiquíssima, o sigui, em crida, he de mirar-la, he d'anar al cine, ja no, però havia d'anar al cine jo el 2001 a veure-la, no. 2001. Sí, el 2001, és del 2001 aquesta pel·lícula. I hi ha una segona versió, que ja amb la primera n'he tingut prou. El Reino Encontrado. Toma ja, la venganza. No, es diu no sé què de El reencuentro de Milo, no sé què, que és un dels personatges. Vale. La pel·lícula comença, que jo el primer que he pensat és això és un documental del canal Història, en el que els aliens són els culpables de tot. Perquè comencen a entrar tot de naus i tal. Llavors llavors descobreixes que no són aliens. Però, bueno, spoilers, igual. Però... És igual. No crec que li importi massa a ningú. No. Si és del 2001 ja ha tingut bastant temps per mirar-la. L'inici de la pel·lícula donava aquesta sensació. Llavors, hi ha una escena en el que et diu que l'Atlàntida no està a Islàndia, no està a Irlanda, sinó que està a Islàndia. I això és que es van equivocar en la traducció de l'idioma aquell, que segur que en aquell idioma Islàndia i Irlanda també estaria molt semblant. Exacte, en aquell idioma. Hi ha detalls d'aquests deliciosos que es veuen al llarg de tota la pel·lícula que penses, hòstia, quina gran pel·lícula, aquest guió és de puta mare, o sigui, això, nivell Hitchcock, buah, flipes. La història que hizo llorar Spielberg, Como que era Spielberg. Tal qual. Bueno, què més dir? Quina ràbia copiar els personatges de... Això ho fa molt Disney. Quan no té recursos, no té prou diners per invertir en nous dibuixos, agafa personatges secundaris de pel·lícules i els fa principals en una altra. Si us hi fixeu, el protagonista d'Enredados és igual que l'Aladín. És igual el príncep. Hemos sido engañados. És igual. En aquesta pel·lícula... El suelo se derrumba bajo mis pies, tio. Són secundaris, però segueixen sent secundaris perquè la pel·lícula no interessa a ningú. In your face. En aquesta pel·lícula el protagonista és igual que el de 101 Dàlmates. Igual. Hola, que veus? Hola! En Marc acaba de descobrir una cosa. És que és veritat. Totalment cert, però el mateix tallet de cabell,
mateixes ulleres de Primo... Perdó, en plan... Gràcies. No vull dir que portar ulleres sigui de Primo, no vull dir que portar ulleres... Gràcies. Són anteojos molt exagerats, saps? Però, uau, tio! I llavors aquesta tendència... Ets la persona que s'emociona més per descobrir un detall d'aquesta pel·lícula. Tio, m'ha trencat el suelo se derrumba bajo mis pies. Ningú s'emociona tant. Era broma! Era broma! Ningú s'ha emocionat tant per aquesta pel·lícula com tu. A mi m'agrada destrossar les pel·lícules de la infància. Sí. Tinc una cosa per replicar-te. Una notícia de La Vanguardia que diu 10 coses que quizá no sabías de Atlantis, la pel·lícula más infravalorada de Disney. Per què deu ser? Perquè és infravalorada. Aiam, no, digue'ls. No, però vull dir, s'han fet reculls de princeses de Disney últimament. Sí. De la d'Atlantis... I Mulan on és? Sabeu què passa? No ha sortit. Que Mulan sí que surt, perdona. Jo he vist... A la d'aquell... El Romperralf, o no sé com es digui, si surt allà. La 2. A Ronferralf. Surt una escena que... Mira, això ho aprofito per criticar-ho. No te'n riguis de mi, perquè ja portes dient-me Laura i tal. Prou. Xavo. No, a Romperralf hi ha una escena que és com que Disney, Pixar, s'intenta disculpar per tot el que Disney va fer malament al llarg de tota la història, en una escena de 10 minuts, dient que les mateixes princeses parlant de lo masclistes que són les pel·lícules de Disney. I dius, todo mal, o sigui... No ho fem bé. El masclisme que vam crear nosaltres, ara el critiquem i el fem humor. Que cabrons, aquells que van fer allò, no som nosaltres. Oi, quin riure, mireu com ric. Llegeixo les coses aquestes perquè són totes dolentes. Sabeu què passa? Que aquesta pel·lícula segurament hi ha gent... És que realment, si no saps què és de Disney, dius, això és de Disney, jo això en la meva vida ho he vist. In my life. En aquesta pel·lícula passa una cosa també relacionada una miqueta amb el tema de princeses Disney, que és això d'intentar fer les figures de la dona fortes i tal, superbé, però què passa? Que perquè siguin fortes han d'estar absolutament sexualitzades, o sigui, és flipant. Vale, ho dius per... Sí. O sigui, les dones fortes que et surten, els personatges forts que et surten en aquesta pel·lícula, o sigui, estereotipats, sexualitzats... La niña de las peras. Literalment, o sigui, amb uns sostens que amb prou feines li tapen res. És això, vull dir, por favor, basta ja. O sigui, sisplau, prou. Disney. Prou. Frozen no estaven sexualitzades. Home, a veure, jo no tinc aquella cintureta, que tenen aquelles senyores... Toma ja! Fronze. Sí. I per últim, és una pel·lícula que Atlantis et ve i en principi, doncs... De veritat, o sigui, considerem la cintureta de Frozen com una cosa sexual i una cosa... No, el cas de... O sigui, l'anorèxia és... És molt prima, És molt prima. L'anorèxia és atractiva? No, la cosa és el referent que t'estan venent de les dones han de ser així. Esto, muy mal. Sí, exacte. Tornant a l'últim ja que faig l'incís d'Atlantis, Atlantis, doncs penses, vale, aigua. Doncs en aquesta pel·lícula, jo de fet us vaig plantejar, no sé si us en recordeu, quan us vaig dir que us miréssiu aquesta pel·lícula, que contéssiu quants cops surt foc en aquesta pel·lícula. I és que surt més foc que aigua. Sí. Us hi heu fixat? Bob Esponja lògic, tio. O sigui, surten explosions dins l'aigua, surt foc, encenen foc dins l'aigua, dius... No, Bob Esponja. Disney. Bob Esponja que se'n va a la platja. Bob Esponja que se'n va a la platja. Fem barbacoa sota la platja, tio. Home, i en banyador. Aquesta pel·lícula d'entrada he pensat, bueno, mira, passable. Acceptes una mica la premissa i dius, bueno, encara... Però va de capa caiguda, vull dir, no... És del 2001. No es pot salvar. No. Què serà que ningú se'n recorda d'Atlantis? Exacte, digue-ho. Per què? Per què serà? Per què? Perquè només tan... Una merda. No, perquè quan la... Jo crec que vaig anar al cine a veure-la. Vas anar al cine a veure-la? Fa 19 anys. Vas pagar diners per això? 7 euros molt mal invertits, Fa 19 anys. Els millors diners mal gastats de la meva vida. Exacte. Fa 19 anys. I lo bonics que són, mal gastats. Exacte, lo bonic que és. Jo sabeu què passa? Que no vull repetir-me cada setmana que l'única manera de veure les pel·lícules és anant sota els efectes de, bueno, algú, saps? Marihuana. Vinga, arriba! Perquè realment són bastant infumables. I de fet, això de per què no te'n recordes, perquè segurament el següent cop que la veus vas tan morao que tampoc te'n recordes el dia següent, saps? És igual l'argument, és igual absolutament. Però bueno, per les risses podria estar bé. Podria estar bé, no? Podria estar bé. Seguim.
Serendípia, un programa on els jocs de paraules són la nostra arc a plat sonal. Come on and slam! And welcome to the jam! Come on and slam! I 1, i 2, i 3, i 4, i 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8, i ja és aquí per cago amb tot, i 7! I vinga, i som-hi! I 1, i 2, i 3, i 4, vamos! I vinga! I relaxem-nos! Fins quan reforçarem la bogeria d'en Marc? Em sap molt de greu pels convidats d'avui perquè... No hauríem de fer una espècie d'intervenció als membres de Serendípia per intentar arreglar aquest comportament. Hem moltes reunions però mai tractem aquest tema, així que jo me n'aprofito i segueixo a Sant Estope. Arriba! Comença la secció de Marc Cago amb tot, la secció en la qual... Perdó, ja redeixo una mica la veu. Una mica, només, Marc, sisplau. Relaxem-nos, respira. Però fica'm la música de fons també perquè m'anenyi una mica. Arriba, vinga! Ens comencem amb la secció de Marc Cago amb tot, la secció... Susto, Déu meu! La secció en la qual ens quegem en els fulls de mar del guió, bueno, l'espècie de guió que tenim... Són la cosa més arrugada d'aquest món, M'estic replantejant si l'espècie de guió que tenim, no o sigui, tenim escaleta, és la cosa més arrugada que hi ha al programa. Més arrugada que la meva iaia. Seguim, vinga, va! Més arrugada que el meu escrot. Ai, aquí anava jo. No cal. És enorme. No ha sortit en tot el programa. És que no ho puc creure. Com ho saps, Enric? Bueno, Eloi, és que si l'Albert no fa alguna referència sexual a Serendípia... Ja, avui no n'he fet. No, ara l'acabes. Siéntate en mi rostro. Bueno, fins ara. Vinga, Enric, deixa de sentar-te en mi rostro i aixeca't una mica perquè comença Marc Cago amb tot, la secció en la qual ens quegem en absolutament tot sense cap mena de repercussió. O sigui, m'agrada perquè les notes que has escrit, o sigui, hi ha tota la part d'actualitat escrita normal, com una persona sensata. Exacte. I després hi ha Marc Cago amb tot, com guixat, com una persona histèrica, amb algun problema mental. Marc Cago amb tot em dona aquesta energia, em dona aquest nivell mental. Em sembla genial. Exacte, m'heu dit que avui porteu Marc Cago amb tots per cagar-vos en moltes coses, però començarem, sí, això és el que m'heu comentat. Bueno, jo n'he buscat perquè pensava que n'havia apuntat al mòbil, però no. Però no s'ha apuntat. Vale, doncs estic molt enfadat. Avui, quan he vingut... Fiquis la taula. Se m'ha cagat un... Perdó, Eloi, se m'ha cagat un ocell a sobre. Me cago en Déu. Un ocell que, o sigui, que ho ha fet amb molt d'art perquè t'he de dir... Un ocell independentista, digue-ho. T'he de dir que la marca de la cagada, o sigui, era com un llacet d'aquests de... Quina meravella! T'ho juro, de la gent que demana la llibertat dels presos polítics. No puc tornar a entrar a la casa meva amb aquesta foto, amb aquesta jaqueta. O sigui, totalment. A casa meva el meu pare... A més el color també era una mica groguenc. Una mica groguenc, que sí, una mica de color. És que era meravellós. Era un ocell independentista, un ocell de Manlleu, saps? Anem a explicar-ho bé. Jo, o sigui, la primera mirada ha sigut de... Per què porta un llaç? En Marc és independentista, ara no és merda, però no és merda independentista, és merda d'un ocell. Estàvem els dos de costat i ha anat a caure en Marc. Exacte! Ha anat a caure en Marc. Era un ocell enviat per l'Albert. En aquesta vida hi ha gent que té bona sort i hi ha gent que no. M'ho mereixo com crec. Estàs marcat, Estic marcat de partida. Estàs marcat per l'independentisme. Marcat, pretat. Seguim amb el Marc Cago amb tot perquè estic molt enfadat avui. Perdona, o sigui, tota una religió es basa en un missatge d'un colom. Sí, Marc, fes una secta! Exacte. Vull dir, se m'ha cagat un ocell. Ara puc ser Jesucrist, si vull. Poder no t'hauries de cagar, amb l'ocell. Ara mateix, si vull, puc ser Jesucrist. Potser ets el següent Messies. Potser. Probablement. Mare de Déu, la societat se'n va a la merda. Exacte. No, sisplau, o sigui, tindríem molts problemes, veiem. T'imagines que ara la gent comença a seguir en Marc? Ui. Pels carrers. Comença a separar l'aigua, les aigües. Separa el whisky, saps? No. Comença a convertir l'aigua en vi. En ratafia. Ratafia, m'encanta. Arregla la passera. No, això mai. Això no ho podem dir. Ni Déu pot fer això. Ai, m'agrada, Òscar, que vinguis per aquests... que sí? Perquè, o sigui, l'Òscar com a convidat té llicències que nosaltres no tenim. Exacte, no pot dir... És que aquí els temes de la passera ens han censurat una mica, saps? No estem autoritzats. Estem molt tristos per la passera. Exacte, bueno... La passera! Deixeu-me seguir, ja m'ha agradat molt... El pla de diners que hi vam dedicar, Marc. Una volem. El pla de temps que hi vam dedicar. Per fer 50 metres, a passejar. 50 metres. 31 pilars de... Tu saps quant de temps vam estar esperant la passera? I al final...
2 mesos va durar. El temporal Glòria. Ni el Glòria, el d'abans. El de l'Hacendado. Que no era tan bo, exacte. El del Mercadona. El d'abans, Marc. Marca Blanca. Glòria. Déu meu. Se fue. I se'n van a la passera. No era gens perillós a la No, passera. i ara no. No tenia valles i probablement hagués mort molta gent. Situada a la zona de l'embarcador, que no hi veu ningú mai res. Exacte, sí. Que no s'hi organitza cap festa jove ni res. No, menos mal. I amb uns forats estratègicament posats perquè la gent caigués quan fos fosc i anessin borratxos, Marc. I no hi passessin. A més, molt ben posats, allò, que vas caminant i fas... Adéu, sí, ja està, s'ha acabat. Era un forat que si caus sencer. Caus sencer, sí. No caus a pams. Marc, no tenia El McLari. Marc no tenia balles, però tenia molta personalitat, la passera. Exacte. Tenia vida. Estava Era integrada amb la estimada per natura. tots, Marc. Era estimada per tots, menys pels controls de seguretat. Oh my Menys God. pel clima, Marc. Exacte. Menys Déu per la nostre glòria. Senyor ens va impedir de gaudir més de la passera. Jesus Christ. Va néixer el 2019 i va morir el 2020, Marc. Wow. Jesus Christ, la seva làpida va ser ràpida. Oh, va morir el 2019. I va morir el 2019, Marc. Oh my God, va néixer 2019, va morir 2019. La seva làpida no té gaire sentit, Marc. No té gens... Només hem de posar un número, no hem de posar Hem de dos. posar el mes perquè tingui sentit, És Marc. una làpida econòmica. És molt... Déu bendigui. Ai, com es diu? No sé. Bueno. Déu se l'emporta. Valgui'm Tingui Déu. la seva glòria. Déu la tingui a la Déu seva la glòria. tingui a la seva glòria, Marc. Sí. Reset. Déu tingui la seva glòria perquè l'huracà Glòria. Glòria ja se'l van portar. Hem acabat de plorar per la passera. Connecteu a dos llocs Fake molt glòria. importants, Marc. Sí, no, jo et veig a tu a tope, Vull dir, estàs... Anys i anys Ara de mateix. sacrifici No, econòmic. deixa'l fer. Ara mateix té cara No, ja està, Està a punt de plorar. o de plorar o de córrer. Sí, no. O sigui, potser es pot Sí, fer... És clímax. exactament. Sí, tio, sí, tu em coneixes. Has captat perfectament l'essència de la meva... del Ànima. meu timbre Em de fa, veu. em fa por perquè estic just davant. Exacte. Perquè és com- I és que... És com tristesa i erotisme, saps, alhora? O sigui, erotisme perquè recordo la passera i em transporta temps millors i tristesa perquè ara mateix no la tenim ja entre nosaltres. Sí. Ai, perdoneu, Ajuntament T'has de posat Manlleu. molt O sigui, Però super sentimental, Albert? S'ha posat molt sentimental i no és ni de Manlleu, aquest home, Exacte! Quina És que vergonya, la passera, vergonya. tu! El Rick Què posa la t'importa, tu, música. la passera? És que Manlleu. És que, mare de Manlleu Déu. m'ha acollit, nois. No, tu no t'ha acollit res, Manlleu. Manlleu. Has ficat tu. Perquè com digui alguna cosa De Manlleu. dolenta de Manlleu, estic al costat i faré... No. Pa! Oh, Jo Manlleu, respect. O sigui, tens música de tallar el rotllo superràpid? I acabem? En plan de... Unes crats aquella... Wigui. Perquè, Albert... jo em sembla que aquest és- silenci ja dona clar. Jo deixo clar. Ah! Ara ha arribat. I seguim amb Bargagundó! Vinga! Després de plorar 2 minuts seguits, més de 3, més de 4, més de 5, per la passera que no és ni del seu poble, seguim amb és que Manlleu, Marc. Prou ja! Prou ja! Aquest és el meu paper, Prou! Exacte! Parlar de Manlleu és de l'Eloi. Ai, Marc, Eloi, no pots ser l'únic que es masturba pensant en... No pots ser l'únic que es masturba parlant de Manlleu, la veritat. Prou! Acabem marcar com tot aquí i esteu... Acabem-lo aquí. Ai, m'agradaria... Àlex Garrido. Acabem-lo aquí. No, M'agradaria un Enric, Instagram, amb fotos de Manlleu i que la gent... Enric, talla aquí, talla. Serendípia, el programa pel qual Van Gogh es va tallar l'orella. El lago. Prou! Ja sé...
Prou! Ja sabia que havíem començat a gravar, només us estava... Perdó, tinc un problema parlant amb Manlleu. Li he agafat tanta estima que comença a ser patològic, ja. No volia fer un començament tan abrupte de secció, però és que l'Albert encara estava ensimismado amb Manlleu i amb l'onanisme cap a Manlleu, saps? O sigui, no. Què és això que surt per sota la taula? Exacte, la taula es comença a aixecar, saps? O sigui, prou, Albert. T'estava posant tonto amb Manlleu. Gràcies, nois. Gràcies per referir-se al meu membre d'aquesta manera. És enorme. En fi. Prou! Exacte. Manlleu és molt bonic, no? Diari de Patrícia. Una bona cigala. Manlleu em té el cor robat. Jo soc de les Masies de Voltregà, de la Gleva, però Manlleu... No! Joder, Manlleu. Please! My God, tenim convidats especials. Hola! No, arriba a Serendípia persones, ara ho veureu en el vídeo. Jo tenia molts mal, me cago amb tots avui, però... Ja has gastat el teu temps. No hi ha temps. Exacte, els has gastat. Però és que em comenceu a parlar de Manlleu i... I t'excites, en el mal sentit, Albert. Ja n'hi ha prou. Vinga, comencem la secció del diari de Patrícia, sisplau. La secció en la qual expliquem... Hem passat ja de l'hora, però no passa res. Per culpa de qui serà, Albert? Doncs ens queda una miqueta, No he fet res, vull dir, només he estat Només he estat parlant 5 minuts de... 5 minuts. No passa res, darrere no hi ha res. Podem continuar parlant. Podem continuar, perquè avui... Però avui serà un especial. Avui serà especial. Serà un especial Manlleu. Podem fer un especial Manlleu d'una hora parlant de Manlleu. Estàs posant catxondo a mi també. És que això, no, aquesta música no va bé per ficar-se. Cada divendres a 2:15 del vespre ja hi ha un especial Manlleu. Manlleu catxondo? Salvem el coro. La pròxima campanya turística de Manlleu la dirigeixo jo. La pròxima què? La pròxima campanya turística de Manlleu la dirigeixo jo. La penses dirigir tu? Oh, Manlleu. Oh, Manlleu, mi Manlleu. Prou. Vaig explicar-vos un parell de coses de Manlleu. Manlleu. No, ja tenim l'Eloi. T'explicaré unes quantes anècdotes. Ai, Déu meu. Exacte, Laia, el que estàvem dient de... No, jo no em referia a aquestes anècdotes que portem nosaltres. És igual, perquè encara que el diari de Patrícia sigui la secció en la qual expliquem una mica d'anècdotes de la nostra vida, perquè són molt interessants. Què? Avui hauria de fer l'Òscar, no? Sí? És el que anava a dir. Una anècdota. Una anècdota d'Òscar. Viu en un altre país. Ens ho pots explicar? Vius en un altre país? Visc a Andorra. No ens ha portat Kinder Bueno. I no ens ha portat tabaco. Molt malament. Ja, tens raó. Típica broma, vinga. Vergonya. Vergonya. Jo faria el següent. Digues. O sigui, tu, Marc, expliques alguna de les teves anècdotes de merda que no ens interessen per res, vale? Sí. Només perquè l'Òscar guanyi temps, vale? Per pensar-se alguna anècdota. Vale, va. Jo faria això, vaja. Però pillat amb calçotets. Vale, no et preocupis, jo Vinga, Marc, dale. Hi havia una vegada, us explicaré la història de com els meus pares m'estimen tant i es preocupen tant per lo que jo faig. Hi havia una vegada, la setmana passada, era el carnaval del meu poble, no, és igual, de Torelló. Havíem anat a buscar alcohol, perquè som majors. Sí, aquí voy. I van anar a buscar alcohol els nostres increïbles col·laboradors, Eloi Rubio, col·laborador i productor i etc. I el nostre jefe de jefes... Estem segurs que Eloi Rubio i Enric Sixà volen que se sàpiga aquesta... Sí, se revelarà igual. L'Enric diu que sí. Que sonrisa tonta, No. Com a proveïdors d'alcohol. I jo la complementaré. Jo la complemento. A veure. L'Eloi la complementarà, però bàsicament, o sigui, jo els vaig dir a ells que anessin a buscar alcohol a l'establiment on treballa la meva mare. I saps què va fer la meva mare quan va veure 2 persones amb les quals estic treballant des de fa 2 anys, cada cap de setmana, que els he vist més d'aquests dies, en plan, entre setmana també quedem i hauria de conèixer-los tant com coneix els meus amics. Ara de tot en diuen treballar, No, perquè la meva mare, o sigui, els 2 van anar allà, van mirar la meva mare en planta, som nosaltres, ens reconeixes? I la meva mare, que no el reconegués, és que no els va ni saludar, o sigui, va tenir faltes de respecte. Què és això, mama? La Maribel... Mama, què és això? Ens va tractar molt bé. Maribel, estic mitjà. Ens va tractar molt bé. No ens va tractar gens malament, he estat treballant més de 2 anys amb aquestes persones, és que els hauries de conèixer més bé que coneixes algunes de les meves ex. Ai, de veritat, no hauries de conèixer els meus ex i hauries de conèixer els ells perquè he treballat més estona amb ells. Marc, jo estic molt a favor de les mares i els pares que ignoren els seus fills. No! Està bé, però a mi vale, però no els meus amics, home, ells no en tenen cap culpa de que jo sigui un fracàs com a fill. Perdona, doncs rectifico.
els seus amics, els seus fills i els seus amics i coneguts. On vas, man? Recollir el que ha tirat. Recollir el paper. Sí. Eloi, complementa la informació, sisplau. No, la Maribel ens va tractar bé. La Maribel ens va tractar bé. Ens va demanar... TripAdvisor, la Maribel ens va tractar bé. La targeta client. Els va demanar la targeta client. No tenia, però va ser millor la cosina d'en Marc. La cosina. Per què? Vam anar... Què va passar? La meva cosina no la toquis, cabron, ni te la miris, que crec. Baum, xiqui, baum, baum. Albert! Jetem. Però tenir com tornes a dir una frase de la meva cosina que té 16 anys amb prou feines, això no ni vull... Vale. Prou feines no. Anava a dir. Avui no em deixeu... Per què aquesta restricció de la cosina amb els 16 anys m'has aclarit? Vale, doncs vam anar i li vam demanar si tenien 7-Up. 7-Up. A la cosina una beguda no alcohòlica. I ens va dir la cosina, no, aneu al Paqui. Li va dir que no, aneu al Paqui del carrer del Mar. Me cago en... Júlia, és igual, diré el teu nom. Júlia, estàs fent publicitat en contra del negoci familiar. Això no es pot fer, o sigui, no pots dir a la gent que vingui... Prou fent és que ve el nostre dia, que només hi venen iaies. No pots fer que els pocs joves que vinguin se'n vagin al Paqui, saps? El dia és propietat Prat. No, el dia Martos. Alimentació Martos. I aquí em veus, més prim que un cabron. Bueno, en fi. Què porta... per cert, sisplau. Sí, te l'has pensat? Òscar. Bueno, us podria explicar la primera i més forta borratxera a Andorra. Sisplau, o sigui... L'alcoholímetre va saltar. Jo com pensava que explicaries el primer dia que ens vam conèixer. No! Però vaja, veig que has triat la primera borratxera. Volem coses que es puguin explicar per la ràdio, sisplau. En fi, potser coincideixen. La història, Albert. És que tenia la sang tan a baix que ja ni me'n recordava. Un regal. Meu, prou. Comencem. Bueno, va ser una nit, perquè sortir de dia és de pringats. És així, és el que té. Bueno. Yonquis. Yonquis. En fi, passem. Sí, passem-la. La història està en què, més enllà, després de no sé quants gin tònics, no sé quantes cerveses, no sé quantes coses blanques, enfarinades i... Ai, enfarinades. És que està bé. No podem dir res. La farina és de bona enfarinar. Total, no recordo res. Normal. Bona premissa. Normal. Bona premissa. Recordo arribar a casa, no sé com. Sí. Estirar-me al llit. Sí. Fins aquí perfecte. Pensar, he tancat la porta. No, Aixecar-me. El bucle infinit, això de... Exacte, no. Aixecar-me. Anar a comprovar que la porta estava tancada. Evidentment, la porta estava tancada. Queda molt bé. Anar un altre cop al llit, pensar, he tancat la porta? No! Anar un altre cop. No, i aquí va començar el bucle. A veure que la porta estava tancada. Vaig veure que estava tancada. Em torno a estirar al llit. No pot ser. Dic, estic marejat. Vaig a buscar un cubell per si haig de putar un cubell. Que considerat. El seu jo borratxo és superconscient, és brutal, El meu es tira al terra i vomita sobre els seus pantalons. Jo m'estiro al llit i penso... Em moriré aquí. I penso, la porta està tancada... Sí, no? I acte següent penso... Mala pela! Sí, roba. I què m'importa? No m'aixecaré a tancar-la jo. Lladres, teniu la porta oberta, endavant. No, si algú vol robar... L'únic que us demano és que no feu soroll mentre robeu, sisplau. Exacte. Deixem estar. Espera, que està per venir la cosa. Vaig a buscar el cubell. Sí. M'ajupo per agafar el cubell. Ai. Perdo l'equilibri i foto un cop de cap al terra. Al terra, a la paret, perdona. No! La hòstia suprema! Pau! Foto un cop de cap al collons al terra, a la paret. Sí. Amb un mal de collons, dic, a tomar pel cul, me'n vaig a dormir. Agafo el cubell, me'n vaig a dormir, m'estiro. He tancat la porta? No, sisplau, prou! I aquí va acabar perquè ja no me'n recordo què coll vaig fer més. El cop de cap. La tercera... Òscar, això, quan tanques la porta, t'apuntes a la mà. He tancat la porta. Òscar, has tancat la porta. I ja, quan t'aixeques, dius, vale. Prou, no. Aquesta és anècdota personal, llavors. Els propers programes... No. Gràcies. Ja, el cas d'un tio que el van enxampar a la frontera amb 70 grams de coca.
Espera. I el van enxampar, perquè... 70 grams són bastants. Són bastants. És una bona quantitat. Són uns quants. És una bona quantitat. Et dona per uns quants dies, això? Sí. Vull dir, jo no hi entenc, d'aquestes coses. El van enxampar... Però són bastants. Van enxampar allò que passes la frontera i et demanen, escolta, que em deixes el teu DNI? Sí. I el tio, sí, tant. No! Mira el DNI? Oh, caram! Hi ha rastres de coca al DNI! Oh, caram! Mai amb el DNI! Mai amb el targeta de la uni! Amb la targeta de la uni del Corte Inglés! No, Marc, al final la gent es pensarà que som uns trucadits. Ja, Jo crec que no ja... ho som, 3 anys de presó. Jo. Que això també té història. El 2019, o sigui, l'any passat, Sí. va haver el primer pres fugat d'Andorra. Però, sisplau, m'agradaria que això ens ho enviessis amb nota de veu, perquè això ho treballarem la setmana que ve. Increïble, som-hi! Serendípia, la neguet d'Eix dins d'una bandada de flamenc. Cada dimecres a les 10 del vespre a Ràdio Manlleu. Activity Workbook 1. Listen and choose the correct response. Què passa, Albert, que tapes la cara perquè saps que arriba el workbook? No, és que aquesta sintonia... No! O sigui, no puc amb ella. L'Albert no pot amb la sintonia del workbook! No la suporto. Exacte, i com que no la suporta l'Enric, la fica al 200%! Vinga, la secció del workbook en la qual fiquem nota al programa. Avui que tenim un convidat especial. Què ha passat amb els teus papers? És que Marc, no t'imprimiré res més. Vull compartir-los amb paper de fumar per fer coses després. Bueno, estan arrugadíssims. Sí, perquè em fiques nerviós. Aquests són els papers de Marc després d'una sessió de serendípia. Trobareu el contingut a les nostres xarxes socials? Fem una història, sí. Wow. Avui al workbook anem a ficar una miqueta de nota sobre el programa. Quina és la nota, Eloi? Valoro. No m'heu deixat parlar, la secció. M'has tirat coses. Ai, no desenvolupis tant, Marc. Ai, Eloi. Un 2. Opa! Un 2. Albert? Jo què sé, un 7. Un 7? Per posar una nota. All right. Laia? A veure, jo avui m'he passat bé. Sí? Jo avui poso un 8,5. Un 8,5, molt bé. Òscar? Jo venia aquí per morir i no ho he aconseguit, o sigui que un 2. Un 2 com l'Eloi. Avui Enric? 9. Un 9! Uau! Sempre ens posa bona nota l'Enric. Com el Joder, a veure. Com el Führer, Increïble. O sigui, si la gent ha de posar notes tan baixes, jo poso un 1. Un 1! Vinga, gràcies, que nota més gran aquí, no? Exacte, què passa aquí? Batxirulo. Ai, doncs vinga. No participaré d'aquest joc. Jo posaré nota, la mateixa nota que té la meva nòvia, que és l'arrel quadrada de menys 100, que és un 10, però és imaginària. Seguim! Què? I arribem a la recta final del programa, la recta en la qual us comentarem una mica, us recordarem una mica les xarxes socials per les quals ens podeu trobar, ens podeu seguir, ens podeu escoltar i ens podeu veure. Comencem una mica amb el resum, quin és el nostre Instagram i Twitter, Laia. @serendipia_FM. Quin és el nostre YouTube, Eloi. Serendipia, Ràdio Manlleu. Enric, què tenim? Triple fractura de clavícula. Sí, i si no teniu una triple fractura de clavícula, podeu entrar al nostre Spotify i iTunes a l'apartat de podcast amb el nom de Serendipia. I avui que tenim el nostre convidat, Òscar, quin és el nostre iVox, Òscar? Se'l veus? Serendipia. Serendipia! Massa història, no té massa història. Sí, nena, és... Tenia por, tio. I recordeu que cada dimecres a les 10 a Ràdio Manlleu, al 107 FM, podreu escoltar Serendipia. A mi no se'm demana res. A mi no se'm demana res. Tu calles perquè no, perquè avui no tens el dret de la paraula, Albert. Has pogut portar un convidat i ja se t'han acabat els drets. I fins aquí, Serendipia. Let's go!